Manga és massa complicat i esgotador. De fet, el director del primer episodi ja em va dir que no ho volia tornar a fer més, però si tots hi posem el coll ens en sortirem, d'acord? Doncs amb mi no hi comptis. Tinc el cap que encara em fa furicurà. Furicuri! Furicurà? Furicuri. No, Takun, vull que em diguis una cosa ara mateix. Què és el furicuri? I jo què sé? No, això no pot ser. Ets el protagonista, ho has de saber per força. Va, digue'ns-ho, no ens apiparem. Tu també, avi. No sé què és ni ho vull saber. Passo molt del furicuri. Furicuri! No, i ara per què em pegues, burra? Furicuri! Què és un furicuri? Coi de nano. A la Haruko li faria un de bo de furicuri. Mira que sortir-me una altra banya. Brindem pel furicuri. Això, pel furicuri. Que ja dorms. M'agradaria saber qui és en realitat. Després de tot el que ha passat. Ai! Que em vols dir alguna cosa? Ja ho sé, te'n vols declarar, oi? No sabia que estaves desperta. Que et fa vergonya que t'hagi sentit? M'agradaria saber per què has tornat. Per veure el meu nou tacun. Escolta, ara no et pensis que és per la banya, eh? Mentidera. Ai! T'ho dic de debò. Però te'n tornaràs a anar, oi? Vols venir amb mi? Engega-ho tot a rodar i vine amb mi. Què et passa? Avui estàs molt amable. Suposo que és perquè encara ets un nen. No vull que te'n tornis a anar. On eres? Per què te'n vas anar? Vas desaparèixer de cop i volta i em vas deixar en una ciutat tan plena de fum que sembla que no hi hagi res més enllà. Des que te'n vas anar que no em passa res extraordinari. Tot és tan normal i avorrit que fa fàstic i tot. M'he acostumat a viure en l'avorriment i la rutina, a viure una vida dedicada a morir-me lentament. Però quan tu ets amb mi, em fas recordar que, malgrat tot, hi ha un món més enllà. Takun! Takun! T'he portat una coseta. Takun! Se n'ha anat. Què vols dir? Que ha marxat. A casa seva no saben on és. Que salti el primer. Ha fugit? Potser sí, vés a saber. Es deu haver escapat amb la noia del petó. Es veu que la trobava molt a faltar. Plorava i tot. M'han dit que la senyoreta vol anar a veure el seu pare. No solucionarà res. No hi ha cap pastilla que curi aquestes coses. A mi no em fa cap vergonya dir-ho. Jo també he plorat moltes vegades. Què? Per què? Que salti el següent! Els meus pares! Ostres! Que fort! No hi ha res a fer. Només en queden les restes de les unitats perifèriques. És a dir, que té autonomia de moviment. Però tu vas veure el material, oi que sí? Sí, la setmana passada, al centre de control. Això vol dir que aquest planeta també corre un gran perill. No ens podem equivocar en les nostres accions contra la Medical Mecànica. Potser, quan arribi el moment, el rei dels pirates ens donaria un cop de mà. No hi comptis, no ho farà. A més, no és dels nostres, ja ho saps.
I mentrestant, l'Anonsk, vés a saber on para. Mengen tants com vulguis. Els hi he pres als companys de classe. Ja se'n compraran de nous. Esclar que potser ha arribat l'hora que mengis coses més grosses, perquè vas creixent, Ho veus? Ja t'ho deia jo. Val més pasta coneguda que pasta per conèixer. No te l'hauries d'haver menjat. I tot plegat només perquè el bol era més gros. Calla! Si menges d'aquesta manera no trigaràs a tenir l'estómac fet un desastre. Que me'n fum, a més tu n'has de fer, no m'atabalis. Menjar pasta en mal estat no està tan malament. No sé què porta, però és boníssima. Mira quin fum més fastigós. Tu l'únic que fas és lluitar contra la medical mecànica, oi? Vull dir que és la teva feina? Sí, tens raó. I lluitaré fins al final. No pararé fins que pugui recuperar una cosa que em van prendre. Ja podràs tota sola? Si tu m'hi ajudes, segur que sí. Ex, que és dolent. Me'l canvies? I què més? Mira que ets egoista. Mita-la, és aquesta vespa. Vinga, que m'has de compensar per l'esquitxada de l'altre dia. Au, va. Menja-te-la. Apa, anem a buscar-ne un altre. Saps què? Em sembla que valdrà més que ho deixem córrer per avui. Ahir a la nit també? Doncs es veu que també ha desaparegut la vespa d'aquella noia rossa. Qui vols dir? Ah, sí, l'americana, oi? Sí, això mateix, l'americana. Fa 2 setmanes que passen coses molt rares. Han desaparegut motos, bicicletes... Oh! Afanya't, va, que encara ens veuran. Què fa aquella noia? És l'ex d'en Nautakul. Un monstre! Que t'he fet enfadar! Deixa'ls, deixa'ls! Que aquests dos no els tinc apuntats a la llista negra, no t'augmentis! No facis dolenteries! Takun, no facis aquestes coses, no siguis dolent! S'ha cruspit el camió! No, Takun ha faltat a classe últimament. Ui, ha faltat a classe. Quines coses que passen, oi? Miri, quan em va tocar cuidar l'hàmster de la classe de 6è, vaig faltar a classe 2 o 3 dies perquè tenia un refredat molt fort. Quan hi vaig tornar, me'l vaig trobar mort. Hi va haver un daltabaix. Em van acusar d'haver comès un hamstericidi. I ara penso que també el podien haver alimentat els meus companys, no? A veure, escolti, que jo he vingut per parlar de Nao Takun, m'entén? Ah, no s'amoïni, que no és pas un hàmster.